Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, somiatruites. Hem passat una segona nit a l'àrea de Gironella, hem dormit super tranquils, ni un soroll s'ha sentit, i ara ens anem cap a una altra àrea a veure si trobem lloc, perquè en teoria és força petita. Quan arribem us ho ensenyo. Ens dirigim a Avià, molt a prop de Berga, on també hi ha una àrea d'autocaravanes gratuïta. Des de la mateixa àrea tenim indicacions d'algunes rutes senderistes i decidim anar fins a la Font de la Rovira. Tot i la sequera d'aquest any, pel camí hi ha uns quants dolls d'aigua que van a parar a un petit rierol. I veiem un munt de bolets, que com que no coneixem, decidim deixar-los al seu lloc. Ja sabeu que això de caçar bolets pot ser una activitat d'alt risc. I aquí també trobem comerços amb el meu nom. Això d'Avià és molt raro, Entres al mig poble, no sembla un poble així antic, però per fi hem trobat un senyal que diu nucli antic, cap allà anem. De fet, Avià està format per diferents nuclis de població. Avià, el barri de la Creu, Cal Rossal, Graugers, el Molí del Castell, Obiols i la Plana, i està força dispers. L'església de Sant Martí està tancada. Prop de l'església trobem un parc amb unes bones vistes de la comarca i una tirolina, que, per suposat, en Xavier havia de provar. Una altra de les rutes que podeu fer és Aviart, l'art als carrers d'Avià, una iniciativa per donar més valor al poble. Nosaltres, sense fer-la, ens vam trobar amb un parell de murals ben xulos. I com que no tenim intenció de passar la nit aquí, busquem altres opcions al Parc Fortnite i decidim dirigir-nos al poble de la Nou. La ruta ens porta a travessar l'embassament de la Baells, encara molt baix de nivell. Abans d'arribar a Vilada, agafem la carretera B-4023 en direcció a la Nou. Una carretera, com podeu veure, molt estreta, amb força revolts i desnivell, sobretot al principi.
Llàstima que no ha plogut prou per trobar bolets comestibles. Doncs al final hem vingut a parar al santuari de la Mare de Déu de Lourdes. El camí ja l'heu vist, una miqueta estret i molta pujada, molta curva. Potser venint des de Cercs, o sigui passant Cercs i llavors sortint de l'autovia o de la C16, no sé si és autovia en aquell tros o no, és possible que sigui més bon camí. Demà anirem per allà i ja ho veurem. Però mireu quines vistes. A mig quilòmetre tenim el poble, que ara no me'n recordo com es diu. El santuari va ser pagat amb almoines particulars i es va construir en només 6 anys, a iniciativa de mossèn Comelles i els mestres d'obres Valentí i Josep Canuda. Es van adaptar als plànols arquitectònics del santuari Marià de l'Horta, a l'Occitània francesa, i es va portar una imatge comprada a Pau, també a França. Volia gravar dins del santuari, s'ha de posar €1, i no va, s'ha quedat l'euro al mig, i porto un ganivet. A veure si baixa la moneda i puc gravar. El joc és molt xulo, us ho recomano. No sé què veureu, perquè evidentment la llum no ha funcionat. Aquest santuari es va construir a finals del segle XIX. Està dedicat a la Verge de Lourdes i darrere hi ha una mena de gruta que ara us ensenyo. Darrere l'altar hi ha una imatge de la Mare de Déu de Lourdes i la figura d'un escolanet demanant almoina que em va donar un bon ensurt. Després de dinar, ens acostem al nucli de la Nou, un petit poble on destaca l'església romànica de Sant Martí, d'una sola nau, però que per suposat està tancada. Són tombes del segle XIX.
L'endemà, de bon matí, en Xavier i jo decidim anar a explorar els voltants del santuari. Des del santuari, on hem dormit superbé, supertranquils, hi ha unes indicacions que diu a la gruta. Baixes unes quantes escales i arribeu a aquesta gruta, que de fet és com artificial, Aquí hi ha una imatge de la Mare de Déu de Lourdes. Això era la font de Sant Isidre, però quan van fer el santuari ho van rebatejar i ho van fer una miqueta imitació de la gruta de Lourdes a França. Hi ha rutes de senderisme per a tothom. Ara toca pujar tot el que hem baixat. Venim d'allà baix. I al proper episodi anem fins a Sant Corneli, una antiga colònia minera on visitem el Museu de les Mines de Cercs. Una experiència molt recomanable per a tothom, mentre no patiu de claustrofòbia. Used to be penseu en subscriure-us i activar la campaneta, que ens ajuda moltíssim. What a beautiful sight.